Bona nit. Terrassa s'ha adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. La nostra ciutat es converteix així en el municipi més gran en nombre d'habitants de Catalunya que forma part de les poblacions que donen suport a la independència. La proposta de resolució ha estat presentada pels partits independentistes en el primer ple municipal ordinari del nou mandat. Ampliem detalls, serà després del sumari. Terrassa demana a l'Estat la retirada immediata de la llei Mordassa. A més, insta la Generalitat a la desobediència en cas que no es retiri. Bici Terrassa Club ha organitzat aquest dijous una pedalada per denunciar la mala qualitat de l'aire. Molts dels participants s'han posat mascaretes per fer més visual la seva reivindicació. Paula Leitón és la gran novetat de la selecció espanyola de waterpolo del Campionat del Món de Kazan. La jugadora del Club Natació Terrassa debutarà amb només 15 anys. Com dèiem, Terrassa s'ha adherit a l'Associació de Municipis per la Independència. És la ciutat més gran de Catalunya nombre en nombre d'habitants en adherir-s'hi. La proposta de resolució ha prosperat en el ple després de ser presentada pels partits independentistes, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Convergència i Unió i la CUP. Terrassa s'adhereix a l'Associació de Municipis de Catalunya. La quarta ciutat del país en habitants es converteix en el municipi més gran que forma part de les poblacions que donen suport a la independència. La proposta de resolució ha estat presentada pels partits independentistes, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Convergència i Unió i les candidatures populars, la CUP. Les tres forces sumaven vuit vots i van aconseguir set vots més dels regidors socialistes. L'alcalde Jordi Ballart i el portaveu Alfredo Vega es van abstenir a l'igual que els regidors de Terrassa en Comú. Finalment, la votació es va fer de forma separada i els regidors del PSC van votar en contra dels punts 3, 4 i 5 de la proposta. Els que fan referència a que el govern de la ciutat sigui favorable a un escenari de ruptura democràtica o al caràcter constituent de les properes eleccions a Catalunya. Ciutadans i el Partit Popular han defensat el vot en contra de la proposta. Que tot això ho acabem fent el 27 de setembre amb unes eleccions autonòmiques que volem que siguin plebiscitàries és degut a que l'Estat no ens deixa fer-ho com ho hauríem de fer però que el sentiment de construcció de la república és molt més transversal del que les sigles dels partits representen, jo crec que això és una evidència. Però suposaria, si prosperés, situar a Terrassa en el mapa del secessionisme. Ens convertiria, a tots, a Terrassa, en un instrument més dels separatistes. Ens situaria al bloc que defensa l'exclusió, que defensa aixecar murs i aïllar la nostra terra. Jo penso que el que haurien de fer és preocupar-se més de complir la Constitució, però en relació als articles que versen sobre el dret d'expressió, la participació o el dret a un habitatge digne o una vida digna. L'alliberament nacional obre les portes de l'alliberament social i a la inversa. Són vostès els únics que plantegen la independència com una confrontació entre catalans i ciutadans de la resta de l'Estat. O sea, que todo esto sea el resultado que facilitar que terrassa en el mapa de l'independentisme en Catalunya, se qüestió d'un canvi de cromos con convergència, ja pues jo creo que eso, ustedes van a tenir un problema a partir de mañana a la hora se lo al seu electorado. Només amb els independentistes de mena, això no es guanya. però si aquells que no ho són de mena veuen que hi ha hagut un mensiment per part de l'Estat espanyol, cada vegada més gran. que ha fet que cada vegada, es visqui pitjor per part dels catalans en relació a allò que generen, doncs aquests són els que realment poden fer que això tiri endavant. Que aquest tipus de decisions que es prenguessin en el, en, que tinguessin a veure amb un posicionament de la ciutat, convenia que es prenguessin a través d'una consulta ciutadana i que per tant fos la ciutadania directament la que prengués aquesta decisió. Nosaltres això ho vam, ho vam dir en campanya, ho portem al nostre programa electoral, que em sembla que no s'hauria d'haver estat subjecte d'aquesta mena de, de mercadeig. És una sensació personal, després de després d'haver llegit premsa, però és una sensació que, que m'incomoda. En tot cas, eh, tenim la sensació que tirarà endavant. Quan parlem de catalanisme i, i sentiment català, nosaltres hem de respectar les diferents sensibilitats i així ho continuarem fent. En aquest sentit, el nostre vot, també demanarem la votació per separat. Hem de dir que serà un vot facilitador, d'allò que molts ciutadans i ciutadanes de Terrassa creuen que ha de, ha de ser el, el futur del del seu país. D'altra banda, a partir d'ara Terrassa liquidarà els seus impostos amb d'altres administracions a través de l'Agència Tributària de Catalunya. Aquesta és la primera moció que ha perdut el Partit dels Socialistes en aquest mandat, grup majoritari en el ple. La moció presentada també pels partits independentistes contempla la difusió i habilitació dels mecanismes necessaris a empreses i ciutadania en general a través d'un servei per a aquells que s'hi vulguin acollir. L'aprovació de la moció ha acabat amb els aplaudiments del públic assistent a la sala excepcionalment plena. També en el ple el consistori ha mostrat la seva oposició a la llei de seguretat ciutadana. L'acord aprovat estipula que la policia municipal no tramitarà multes basades en sancions previstes en aquesta llei, també coneguda popularment com la llei Mordassa. Terrassa demana a l'Estat la retirada immediata de la llei de seguretat ciutadana, coneguda també com a llei Mordassa, i insta la Generalitat a la desobediència en cas que no es retiri. El punt cinquè d'aquest acord, aprovat amb els vots en contra del Partit Popular i Ciutadans i l'abstenció del PSC, concreta que la policia municipal no tramitarà moltes basades en sancions previstes en aquesta llei. Aquesta és la primera proposta de resolució d'aquest mandat que presenta la CUP i la primera que prospera. La candidatura popular no ha admès votar els punts de la moció per separat i s'ha aprovat la possibilitat de desobeir la llei. Vostè ha dit que és una de les lleis més injustes que ha vist a la seva vida i si no desobeïm aquestes lleis, aleshores no farem mai justícia. I torno a repetir, quan les lleis són injustes, la desobediència és un dret que és un veritable instrument de repressió emprat per la legalitat vigent i creat amb la finalitat d'atemptar directament contra tota aquella veu discordant o acte que posi en perill els interessos d'uns quants en favor de la majoria. Votarem en contra d'aquesta proposta perquè la llei de seguretat ciutadana és una llei garantista i és una llei que, que defensa, que protegeix en definitiva a la ciutadania que respecta les normes, a la ciutadania, a la ciutadania que aposta per la tolerància, per la convivència i per tant jo em sento integrant d'aquesta ciutadania. Sí que estamos de acuerdo en que esa ley es, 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 un, es una ley que demuestra la parte más reaccionada del Partido Popular y es una ley que limita derechos. Es, es un tipo de, de leyes que se aplican en países que yo creo que están en estado de sitio. Yo creo que en España no es necesario. Aquesta llei és una llei de retrocés, és una llei que efectivament drets consolidats els tira enrere i per tant no hem d'estar a favor de la seva continuïtat. Aquesta llei és una llei de barra lliure a la policia. És una llei de barra lliure a la policia que converteix a la policia en jutge i part dels, dels procediments. Les pròpies Nacions Unides, un grup d'experts eh, que han estat investigant, han fet comunicats públics demanant la retirada immediata al govern del Partit Popular. També recordar que aquesta llei la va aprovar amb absoluta soledat el Partit Popular. Però amb el cinquè acord no el podem compartir perquè no podem exigir a la policia municipal de Terrassa que no tramitin multes basades en les sancions previstes per aquesta llei. Estem d'acord en mostrar el nostre rebuig en aquesta llei, perquè va contra els drets de les persones i la pluralitat del ciutadà. El ple ha rebutjat la segona moció presentada per la CUP i en la qual reclamava la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal, el GIE. Es tracta d'un departament dins de la policia formada per dos grups d'uns set agents cadascun i que actua com a reforç de les altres patrulles en situacions conflictives. Una funció que els defensors de la proposta asseguren que és dels Mossos d'Esquadra. L'equip de govern, tot i portar en el seu programa electoral la dissolució d'aquest cos policial especial, ha dit que formava part d'un pla director que estarà llestit de finals d'any i que contempla una revisió de tot el sistema policial per millorar-lo. Més transparència, una moció presentada per Terrassa en Comú ha estat aprovada amb l'objectiu d'informar més i millor a la ciutadania de totes les reunions d'interès dels representants municipals, així com d'actes públics o institucionals. L'Ajuntament millorarà la publicació de l'agenda de l'alcalde de la ciutat perquè la ciutadania hi pugui accedir amb més facilitat. També s'informarà de les reunions i recepcions d'interès, les visites i actes públics o institucionals. És un acord del ple presentat per Terrassa en Comú i que no ha volgut fer extensiu a la resta de regidors de la corporació, un fet que ha lamentat el PSC i que portarà a la Comissió de Transparència. Un compromís, el de la transparència, que ha reiterat el mateix alcalde. Bàsicament és imprescindible perquè aquest pas ajuda a que tot aquest procés d'obertura i de transparència, que, tants, que tant tots parlem, eh, guanyi confiança i credibilitat davant de de la ciutadania. En aquest cas, el meu compromís amb la transparència és total i absolut, jo diria que és que és el 100% i no precisament perquè s'hagi presentat una una resolució en aquest ple o perquè hi hagi una llei de la transparència de, de Catalunya, que molt aviat també, quan es desenvolupi a través del seu reglament, també obligarà a eh, aprofundir en aquesta transparència, sinó perquè realment jo penso que ha sigut el meu convenciment des, de, des del dia que, que vaig ser nomenat alcalde. No? Perquè aquí vull recordar que el darrer mandat ens hem cada sols des del Partit Popular defensant millores i propostes sobre transparència, en concret quatre propostes de resolució i que van ser refusades. En aquell moment no, no va haver-hi una opció facilitadora respecte a les nostres propostes. Que en moments on és creixent la desafecció política i aquest sentiment de, de no arribar a conèixer la tasca política i amb tota la raó no, que hi ha aquesta desafecció política i per això han d'existir mecanismes per fiscalitzar de forma accessible, sobretot de forma accessible, l'acció política de tots aquests càrrecs que s'han de dedicar per lluitar per l'interès col·lectiu. Dotar de transparència l'acció de su, i del seu, de seu personal de confiança i no per una vocació fiscalitzadora sinó per un principi general de rendició de comptes que solo pot ir en beneficio de la credibilitat de tota la corporació municipal. Transparència no és simplement publicar unes dades sinó que és transmetre informació i per tant en aquest sentit i esperem que en el marc de la Comissió Informativa de Transparència així podem anar avançant que el que es tracta és de fer una publicitat activa creiem que és bona pel sistema perquè creiem que és bo que la ciutadania sàpiga amb, amb qui es reuneix o es deixen de reunir els membres de la corporació. Coincidim plenament en garantir l'accés a la informació corresponent a la gestió que els seus representants, i aquí els seus representants són tots, i per tant jo li demanaria que publicar la de l'alcalde que afegessi i la de tots els regidors del consistori, perquè vostès també són representants. D'altra banda, el ple també ha aprovat dues propostes més de Terrassa en comú. L'una, amb matisos, fa referència al suport a les reivindicacions de la tercera marxa per una Catalunya sense tur, precarietat, pobresa i desigualtat. L'altre fa referència a les condicions d'ús de l'estadi olímpic municipal perquè no sigui una despesa econòmica per l'Ajuntament. La proposta contempla que la concessió de l'equipament no tingui caràcter exclusiu, que es garanteixin les inversions per un manteniment adequat i millorar els mecanismes de control de la concessió. Deixem els temes del ple. Ahir us parlàvem de la mala qualitat de l'aire que Terrassa està registrant aquests darrers dies. Doncs bé, l'associació Bici Terrassa Club ha volgut denunciar aquesta situació i ho ha fet amb una pedalada. Ha sortit de davant de la casa Bauman per acabar davant de l'Ajuntament amb la lectura d'un manifest. L'associació Bici Terrassa Club ha fet aquest dijous al vespre una pedalada pel centre de la ciutat per denunciar la mala qualitat de l'aire i fer evident així que es tracta d'un problema de salut pública de primer ordre. Sota el lema «Aturem la contaminació a les ciutats, volem respirar aire net», els ciclistes han sortit de davant de la Casa Bauman per acabar davant de l'Ajuntament amb la lectura d'un manifest. Molts dels participants s'han posat mascaretes per fer més visual la seva reivindicació. Les xifres i les institucions els hi estan donant la raó. L'Organització Mundial de la Salut ja considera que la contaminació atmosfèrica és el principal risc ambiental sobre la salut. Així, a l'àrea metropolitana de Barcelona, 3.500 persones moren prematurament cada any degut a la mala qualitat de l'aire una xifra que, per exemple, supera amb escreix les morts provocades per accidents de trànsit. La Comissió Europea ha denunciat que l'àrea metropolitana de Barcelona incompleix els nivells de contaminants de l'aire des de fa cinc anys i exigeix mesures correctores. En el seu manifest, Bici Terrassa reclama a l'Ajuntament que actuï amb urgència, exigeix més informació i implementació de polítiques per educar els ciutadans en favor d'un ús més racional del vehicle motoritzat privat de combustió i considerar la bicicleta un vehicle preferent a les ciutats. Aquest matí de divendres s'han lliurat al Saló de Plens els diplomes als alumnes del darrer mòdul de coneixement de l'entorn que imparteix l'Ajuntament. Són accions formatives dirigides a persones que venen de l'estranger i que fa poc que s'han instal·lat a la ciutat. L'encarregada de fer el lliurament ha estat la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Lluïsa Melgares, a la qual podem veure en aquestes imatges al Saló de Plens. Paula Leiton ja es, es troba a terres russes per disputar el Campionat del Món amb la selecció espanyola femenina de Waterpolo. El seu debut serà aquest diumenge contra Kazahistan. La jugadora del club natació Terrassa ha estat, sens dubte, la gran novetat a la llista de 13 jugadores escollides pel seleccionador Mikioka, ja que debutarà en un Mundial amb només 15 anys. Abans d'agafar el vol que la portava fins a Kazan, la garenca ha parlat de la seva convocatòria i el seleccionador sobre la seva aportació en aquesta competició. La veritat és que no m'ho esperava per res, perquè al ser la petita i l'entrada de les últimes, doncs, jo ho veia la selecció espanyola absoluta com més molt a dalt meu. I doncs, estava doncs, pues, va ser per mi una sorpresa. Jo crec que cada dia, dia a dia, he intentat currar el màxim, per, perquè Beijing, al que capaz y bueno yo creo que lo habéis y bueno ya confiado. Los tiempos van avanzando y el equipo tiene que ir avanzando de acuerdo con los tiempos y luego pues eso tenemos que pensar que hay hay niñas jóvenes que están subiendo con fuerza y subiendo bien y se hacen un hueco en el equipo. Paula Leitón que es una jugadora de, de, de mucha fuerza y nos puede aportar eso no un poco de, de, de peso y fuerza tanto en la defensa como en el ataque. I un altre garenc que viatjarà a en aquest cas a partir de dilluns, és el nedador Albert Puig. Aquest matí l'equip espanyol de natació s'ha presentat al CAR de Sant Cugat davant dels mitjans de comunicació amb la gran incògnita de saber si Mireia Belmonte participarà o no al Mundial. L'equip espanyol està format per 14 nedadors, 7 nois i 7 noies. El nedador del Club Natació Terrassa afronta la segona cita mundialista amb només 21 anys competirà el relleu del 4 per 200 metres lliures pel del proper 7 d'agost. La gran que surt d'una lesió arriba a aquesta cita amb bones sensacions. Vinc d'una lesió que vaig patir al campionat d'Espanya. Eh, M'estic recuperant força bé i, i bueno, esperem fer un gran paper allà a Kazan. Eh, no depèn de mi perquè és el 4x200, per però els meus companys estan 100% segurs, jo també, i ho intentarem donar tot, cada entre els 12 primers. I això sí, sempre pensant en la final, perquè si es pensa quedar entre, entre els 12 primers quedarem els 13 i això no, no aniria bé per de cara a l'any que ve. I ara, futbol, el Terrassa Futbol Club ja compta amb 16 jugadors per a la primera plantilla de cara a afrontar la temporada després dels dos últims fitxatges que el Club Agarenc ha fet oficial avui mateix. El primer d'ells és el defensa central Eric Martínez, de 28 anys, procedent del Masnou. El jugador que ha actuat també a les files d'altres equips com Vilafranca i Gramenet és un bon rematador de cap. L'altra incorporació és Adri Jimeno, un talentós migcampista de 20 anys, sorgit del planter del Gavà i que aquest últim any ha actuat a les files del primer equip del Baix Llobregat. Fa dues temporades va jugar el juvenil de l'Atlético de Madrid a la Divisió d'Honor. Tot apunta que Adri és el recanvi que ha buscat David Pirri per cobrir la vacant que ha deixat Víctor Merchan al mig del camp. I ara hoquei okay sobre Herba. La selecció espanyola ha perdut per 1 a 4 el segon amistós contra Holanda. El partit s'ha disputat aquest divendres a les instal·lacions del club Egara, Porrísser ha estat el gran protagonista marcant els quatre gols visitants. El d'Espanya ha estat obra del terrassenc Pau Quemada. La selecció espanyola masculina d'Uquí i Herba ha perdut 1 a 4 contra Holanda en el segon partit amistós de preparació per l'europeu disputat aquest divendres al matí a les instal·lacions del Club Agara. El conjunt dirigit per Max Caldes s'ha avançat 0 a 2 en el marcador, amb dos gols de Mirko Pruiser. Abans del descans, però, l'equip de Fred Soller ha retallat distàncies amb un gran gol de penal córner de la Pauquemada. Pau Quemada. Prusier, però, no ha donat opcions a la remuntada i s'ha convertit en el gran protagonista del partit, marcant també els dos últims gols d'Holanda al tercer i últim període. Dimecres, l'equip espanyol va empatar a dos a les instal·lacions del júnior. El terrassenc Roc Oliva, en el primer minut de partit, va avançar el combinat de Soller, però Brinkham empataria abans de finalitzar el primer quart. El segon període va començar com el primer amb un gol matiner del també gadenc Vicenç Ruiz. Holanda, però, va equilibrar de nou el partit en el darrer quart d'hora amb una diana de Mick van der Verden. Totes dues seleccions es veuran les cares a l'europeu, ja que s'enfrontaran en el primer partit d'aquesta competició el 21 d'agost. Abans, però, Espanya disputarà l'Hamburg Master, torneig en què hi participaran Alemanya, Gran Bretanya i Bèlgica. La segona setmana d'agost, el combinat de Soller jugarà tres amistosos amb l'Índia abans de viatjar a Londres. La plaça de Campalet ha estat l'escenari aquest dijous de l'espectacle de circ Sol i Loki. El clown i actor gestual, Anton Montaner, ha presentat davant el públic terrassenc un conjunt d'esquetxos que barregen el circ, el mim i el seu particular clown style. Sol i Loki està format per una selecció de situacions humorístiques, una col·lecció de monòlegs muts. En començar la seva xerrameca, els problemes amb el micròfon el porten de gac en d'escena en escena fins a arribar al deliri total acompanyat pels seus invents. Sota el nom de Catrasca, Montaner porta els seus espectacles arreu del món amb un estil directe i divertit, on l'acció, el moviment i els sons són els protagonistes. L'espectacle vist a Campalet forma part del cicle Som Estiu de circ que organitza l'Ajuntament. I acabem amb música. Les notes del concert La guitarra de Louis Le Grand, han resonat aquest dijous al vespre als murs de l'església de Santa Maria, a la seu d'Ègara. El músic Xavier Díaz La Torre, mestre de llaut i guitarra barroca, ha interpretat en aquest marc històric obres de Corbetà, de Visé i Lulí. Xavier Díaz La Torre és considerat un dels millors intèrprets especialitzat en instruments de corda polsada. A més de la seva trajectòria com a intèrpret solista, està activament implicat en el món de l'òpera barroca des de l'any 1995. Ha actuat a alguns dels més prestigiosos teatres i auditoris del món. A més, és col·laborador habitual del músic terrassec Jordi Saball amb les seves diferents formacions. La guitarra de l'Uile Legrand forma part del cicle Sons del Temps, música i patrimoni que organitza l'Ajuntament. Amb imatges i so de la guitarra de Xavier Díaz-La Torre, Acomidem l'informatiu, que vagi bé, bona nit i, sobretot, molt bon cap de setmana.